Me dedique a la música, soc mestre de saxo i llenguatge musical d'ací del Conservatori de Benaguasil, també del Centre Instructiu Musical de Benimaclet, on a més dirigisc l'Escola de Música, i des de fa uns 4 anys i mig tinc la sort de poder dedicar-me al meu hobby, que és la direcció, que és una passió que tinc des de ben menudet, i avui en dia tinc l'oportunitat de dirigir la Unió Musical d'Higueruelas i des de fa apenas un mes el Centre Instructiu d'Art i Cultura de la Vall d'Uxó. Jo soc músic des dels 9 anys, en principi una afició des de ben menudet. Ma abuela, jo recordo que estava al Cabanyal, amb ma abuela i amb ma abuelo, i ma abuela me duia a tots els concerts de poblats marítims i de la Unió Musical de Pescadors. Quan vaig tindre 9 anys va decidir que volia ser músic, vaig vindre així un dia a l'acadèmia i me van dir, tira un instrument, i no sabia ni quin era, vaig dir, ixe, i era el saxo. I fins ara vaig començar així, en el mestre José Luis Garrido i en Alfonso Faust i en Vicent Balaguer, i vam passar després pel Conservatori Professional de Música de Torrent, amb mestres com Abdón García, José Luis Peris Cordellat, i vaig acabar la carrera de pedagogia de l'instrument en el Conservatori Superior de Música de València. La música a mi m'ho va aportar tot, és el que intento transmetre als meus alumnes. Crec que sense música la vida seria molt diferent, ja no la meua, crec que la de tot el món. Sobretot estos últims 2 anys han sigut a nivell professional importants per a mi, no? Primera, ja no de manera docent, perquè tinc la sort d'estar treballant al meu poble i a Benimaclet també, on vaig viure 8 anys. A nivell de direcció ha sigut 2 anys importants perquè, junt a la banda de Vejís, que vaig acabar la meva etapa farà relativament poc, el 26 d'agost crec, i amb la banda d'Higueruelas, que encara estic en ella, vam aconseguir guanyar 3 certàmens, 2 en Vejís i 1 en Higueruelas, i ara pròximament el 3 de novembre tenim una altra cita al Palau de les Arts, Reina Sofia, on farem el certamen autonòmic. Fa poc es va complir un somni que tenia jo, que era dirigir la banda del CIA de la Vall d'Uxó, que estem diverses persones d'este poble molt arrelades a ella, perquè és la banda que va dirigir José Luis Civera, i a nivell professional ha sigut un pas molt important i ja vos dic, un somni que per fi s'ha complit. Benaguasil per a mi és tot, és el poble on va néixer mon pare, on va néixer mon abuelo, on vam viure així, que estem a l'acadèmia, vam viure 20 anys. I jo sempre tinc la costum de, quan me pregunten d'on soc, ho tinc claríssim, soc de Benaguasil, i si algú no sap situar el mapa, li trec el mòbil i li fico un Google Maps, perquè crec que hem de saber tots on està. Li tenim que agrair tot, li tenim que agrair el que ens ha format com a persones, el que hàgim tingut una banda de música tan important i hàgim pogut formar-se així, ja no sols musicalment, sinó de manera integral. Tindre l'educació que tenim, respectar les nostres festes, les nostres tradicions, els nostres costums, i al final és el poble dels nostres avantpassats, és el nostre poble, i hem de tindre-li estima, perquè realment hem de saber on estem, d'on venim i sobretot on anem. Per a finalitzar, donar les gràcies a gent del poble per donar a conèixer la meva tasca al front de la música i res, dir-vos que si voleu estudiar música, que no us ho penseu, que la música vos va aportar tot en la vida, alegria, amistats i sobretot passió, coherència i treball. Així que gràcies i fins la pròxima.